Mira, lo de Harry Potter que te decía, el Harry Potter. Ah, es verdad, porque ahora la gente cara. Claro, pues unos regalos, no sé. ¡Garón, garón! La barbacoa, la barbacoa, la barbacoa, molt de carbó, la barbacoa, la barbacoa, a Cerdanyola, molt de carbó. Què podem esperar de vosaltres, que si sou el pitjor poble de Catalunya? Objectivament, això és així, sou els pitjors.
Si fuese original. Si fuese original. Vamos a pillar, vamos.